Els 15 anys de la Biblioteca de Viladecans bé mereixia en un convidat especial. Hi ha estat l'escriptor Sergi Pàmies, un dels autors més demandats pels usuaris, qui ha participat en la xerrada on eren presents els habituals del Club de Lectura de Viladecans, però també als altres poblacions de l'entorn. L'oportunitat d'anar a biblioteques i a clubs de lectura és sempre una, una caixa de sorpreses, no saps mai eh, normalment quan escrius estàs molt tancat amb tu mateix i no no saps ben bé què passa i aleshores és una oportunitat. És, és, molt, és molt imprevisible, eh? vull dir que no, no sempre eh, acaba, sent, acaba anant d'una manera o d'una altra, però sempre és, tinc curiositat, sempre. La sala d'actes va quedar petita en una trobada on es va parlar del Barça, d'històries familiars i de la seva darrera obra, Cançons d'amor i de pluja. 26 contes al voltant de l'amor, el romanticisme i la memòria cada cosa que faig és, és, és important només pel fet de que l'haig de fer i, i, és nova. No, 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 no concebeixo el fet d'escriure de com una, una cosa d'allò que ja has fet i allò que et queda per fer. Jo espero que sempre hi hagi algun clic, algun motiu, algun estímul que faci que apareguin noves històries. Al llarg de l'any seran diversos els actes que celebraran el 15è aniversari de la Biblioteca. Podeu consultar-los al seu blog o a la pàgina web de la Diputació de Barcelona.